El pastís no encén el foc, el fa avançar quan no tens tallafocs. Seguim amb hàbits socials. Ves a l'enllaç de la bio, WhatsApp i escriu C27 per descarregar-te l'autotest d'alerta social. Ara t'explico com usar-lo. A veure si et sona aquest cicle. Aniversari és igual a pressió més repeteix, més repetir per por a quedar malament. Activa el tallafocs, decideix tall primet de pastís, 3 respiracions i reentrada. Què sol passar? No pares atenció a la mida, et sents observada si dius prou i l'endemà culpa i dieta agressiva. Gaudir és saludable. Posar límits evita l'incendi. Segueix la pauta 1-3-10. Un tall de pastís, 3 respiracions lentes, 10 minuts abans de repetir. Si vas a l'enllaç de la bio, clica a WhatsApp i escrius C27, t'envio l'autotest d'alerta social. Perquè sí, perquè ets tu.